Esta és es la segona edició que que es fa en col·laboració amb l'Associació de Músics Professionals d'Espanya i el Col·legi Oficial de Logopedes, en el qual també col·labora la Diputació Provincial i també la Fundació de la Los Fletcher, i és important perquè en Castelló hi ha moltíssima afició a la música, moltíssima afició també al cant i també és una es una vessant de la qüestió cultural que és important que s'e potencie i que tots els músics, els cantants, eh, els participants en òperes, en sarsueles, etc, puguen eh dependre de coneiximents de los que estarán en este disapear del casino